Aconseguir una imatge que ens deixa sense paraules i fer un art de la fotografia de casaments. Això és el que vol Marc Prades, un fotògraf de Rossell, al Baix Maestrat, que s'ha convertit en el candidat al premi al fotògraf revelació de l'any. Capturar un instant que no es repetirà en el temps, un moment que només sap d'emocions. Eixa foto que sense paraules ho diu tot. Fotògrafo de boda és una cosa molt clàssica, unes fotos molt bàsiques, i a partir d'ara crec que hi ha un món però increïble, les fotos que s'estan fent, la creativitat. I per eixir-se'n de les fotografies convencionals, la seva forma de treballar és, com a mínim, peculiar. Sí, ens hem de ficar en banyador dins del mar, dins d'un riu, ens fiquem que ens tirem per en terra, però em fa falta. Per a buscar la foto fas el que fa falta. Està nominat com a fotògraf revelació de l'any entre els millors del món. La candidatura ja li ha disparat els encàrrecs, però per a Marc el més important és seguir immortalitzant sense posar ni artificis el dia més especial per a dues persones.